Farmàcia. Vocabulari, farmàcia. Pushijayang. Pushijayang. Vocabulari. La farmàcia. Farmàcia. Una farmàcia. La farmàcia. Farmaciola. Una farmaciola. La farmaciola. Medicaments. Els medicaments. Uns medicaments. Termòmetre. Un termòmetre. El termòmetre. Fonendoscopi. Un fonendoscopi. El fonendoscopi. Tensiòmetre. El tensiòmetre. Un tensiòmetre. Tisores. Les tisores. Unes tisores. Pinces. Unes pinces. Les pinces. Pastilla. Una pastilla. La pastilla. Càpsula. Una càpsula. La càpsula. Supositori. Un supositori. El supositori. Xarop. El xarop. Un xarop. Gotes. Unes gotes. Les gotes. Ampolla. Una ampolla. L'ampolla. Xeringa. Una xeringa. La xeringa. Cotó fluix. El cotó fluix. Un cotó fluix. Tireta. Una tireta. La tireta. Vena. La vena. Una vena. Esparadrap. Un esparadrap. L'esparadrap. Una gasa. Una gasa. La gasa. Alcohol. Un alcohol. L'alcohol. Aigua oxigenada. Una aigua oxigenada. L'aigua oxigenada. Dziesze eating alcohol. Eating alcohol. És a dir, una ampolla d'alcohol, una ampolla d'aigua oxigenada, una ampolla de iode, un iode, el iode. Pomada. La pomada, una pomada, el tub de pomada. Mascareta. Una mascareta, la mascareta. Guant de làtex. El guant de làtex, els guants de làtex, uns guants de làtex, un guant de làtex. Ferida. Una ferida, la ferida.